Dissabte 4 de setembre, coincidint amb la Festa Major d'Artés, la Unió de Botiguers de la Població et porta la Festa Major de les Gangues. Les botigues d'Artés surten al carrer per oferir les seves millors gangues. Durant tot el dia, Festa Major de les Gangues. A les 4 de la tarda a la carretera de Sallent, cantonada carrer del Carme, Festa de l'Escuma, a càrrec de Mòbil Park. A 6:15 a la plaça de l'Església, màgia amb Fèlix Brunet i l'espectacle Abraca Màgic. Recorda, dissabte 4 de setembre, les botigues d'Artés surten al carrer per oferir les seves millors gangues. És la Festa Major de les Gangues. Aprofiteu-la!